Ja el Palau està ple, està complet, ja tenim el resultat. El jurat ja ha deliberat i mentre van acomiadant-se i van desallotjant l'escenari, en primer lloc anem a sol·licitar la presència a l'escenari als membres del jurat, en primer lloc a la seva presidenta, a Mercedes Padilla Valencia, i als vocals Francisco Zacarés Fort, a Mauricio Colasanti, a Cristóbal Soler, Salvador Vázquez. I per fer entrega dels guardons, com no, anem a sol·licitar la presència al diputat delegat de bandes de música, Ricardo Gabaldón, al diputat de Cultura, Paco Teruel, que també està amb nosaltres. Aplaudiments per a ells. Que no falten els aplaudiments esta vesprada, que van haver-ne més. Al director general de l'Institut Valencià de Cultura, Álvaro López Jamar, que també ens acompanya des de primera hora de la vesprada. Al director de la Música de València, Vicent Guimerà, del Palau de la Música, que ens obri les portes de sa casa per a este certamen, una vegada més. I al president provincial de València de la Federació de Ciutats Músiques de la Comunitat Valenciana, Joan Bocanegra, que també està tot el dia recolzant a les 6 bandes que han participat en la secció quarta i en la secció primera. I ara sí. Resolució del jurat qualificador en esta 49 edició del certamen de bandes de música de la Diputació de València, celebrat en el dia d'avui en el Palau de la Música de València, corresponent a les bandes de les societats musicals inscrites en la secció primera. En primer lloc, enhorabona, heu fet una interpretació magnífica. L'estrès ha sigut difícil, complicat per al jurat. Us ho dic, és que com vas tan ràpid perquè vull que ja conegueu el resultat, però enhorabona, ens heu regalat una vesprada magnífica. Bé, amb un total de 321 punts i un primer premi per a l'Associació Unió Musical de Bocairent. Enhorabona. Entrega supercontents, enhorabona a la... Emocionadíssims de Bocairent, però he de fer una xicoteta matisació. Poden haver-ne 3 primers premis. Poden haver-ne 2 segons premis, 3... O sigui, és una qüestió de la puntuació, de segons tu passes un número de punts, doncs passes a un primer, a un segon o a un primer i menció d'honor. Aleshores, ja tenim un primer premi, per tant, ja sabeu que tots van a tindre un primer premi, però un possiblement té un poc més. Així que anem allà amb 300, per tant, és una magnífica interpretació la de les 3 bandes, amb un total de 350 en 5, Lira i Casino Carcaixentí, Societat Musical i Recreativa, amb un primer premi. Enhorabona. Enhorabona. Diputat Paco Teruel fa entrega
Bé, hi ha un total de 369 punts. Primer premi, menció d'honor per a la Unió Musical de Benaguasil. Enhorabona al mestre. Ricardo Gabaldón i Vicent Milleràs fa entrega de la seva placa i el seu diploma. Ahí els tenim. Bueno, encara queda un premi, encara queda un premi. Encara queda un premi. Recordeu que hi ha un premi que atorga un patrocinador, Musical Campos, a la millor interpretació de l'obra obligada, que en esta ocasió ha sigut també per a la Unió Musical de Benaguasil. Joan Bocanegra li fa entrega al mestre. Doncs ara sí, moltíssimes gràcies, enhorabona a totes, de veres heu fet una magnífica interpretació i gràcies, com no, al públic per continuar donant vida a la música de banda. Demà, més certamen, si volen, estan convidats. Gràcies, molt bona vesprada. Ja hem vist la emoció d'esta entrega de premis. Anem a fer un últim repàs abans de despedir-nos. 321 punts i primer premi per a l'Associació Musical de Bocairent, 350,5 punts i primer premi per a la Lira i Casino Carcaixentí, Societat Musical i Recreativa, i el guanyador de la vesprada en esta secció primera, amb 361 punts, primer premi i menció d'honor per a la Unió Musical de Benaguasil. Així posem el punt i final a esta jornada de dissabte d'este certamen de bandes de la Diputació de València en la seva edició número 49. Tornem demà amb 2 seccions més, la segona i la tercera, durant tot el dia, tot el matí i tota la vesprada de diumenge. Els esperem, jo els espero així, en este raconet, on parlem de música, a les 9:30 del matí. Fins demà.